Comencem una nova secció de l'entrevista als polítics aquesta setmana amb el regidor de Junts per Tordera, Josep Llorens, regidor de Cultura, Urbanisme, també segon tinent d'alcalde, Comunicació i Participació Ciutadana. Què tal? Bon dia. Bé, bon dia, bon dia. Gràcies, com sempre, per aquests estudis de Ràdio Tordera. Avui és moment de parlar de diferents temes, perquè òbviament parlarem dels seus temes, dels temes que controla des de l'Ajuntament, que gestiona, però també parlarem del que és de l'actualitat, perquè fa pocs dies que es va anunciar que, si tot és possible, celebrarà una festa major més relaxada, en aquests termes és com es va anunciar, i també, doncs, com és habitual, farem balanç de tot el que està sent aquesta pandèmia de la Covid-19, farem algun repunt també sobre les destrosses que va provocar el Glòria i com s'està solucionant, i finalment també amb un balanç d'aquest any de govern que es va complir ara fa pocs mesos. Amb tots aquests temes doncs tractarem aquesta entrevista dels polítics d'avui i ho farem doncs, amb el regidor Llorens, aquí tenim al costat amb nosaltres. Doncs primer de tot, comencem parlant per un dels temes estrella o més esperats en aquest cas per la població, segurament després de la Covid-19 i tot el que comporta, i és la festa major. Fa pocs dies vau anunciar que hi hauria celebració, però com vostès deien, d'una forma molt més tranquil·la, molt més relaxada. Sí, correcte. De fet, a finals de la setmana passada fèiem l'anunci, més que hi hauria celebració, que ho tindríem tot previst perquè, si les condicions es donen, es pugui celebrar una festa major diferent, una festa major molt més tranquil·la, relaxada, amb uns espais diferents, preparats, garantint la seguretat de tots aquells que hi vulguin participar, amb activitats noves que ens permetin garantir aquesta seguretat, deixant de fer algunes activitats que no ens podien garantir aquesta seguretat, per tant, adaptada per poder celebrar la festa major, però fer-ho amb seguretat. Tot i així, vull ser reiteratiu en aquest sentit, sempre i quan les condicions siguin les apropiades. En aquests moments estem en una situació en què per les notícies que ens van arribant, no concretament del nostre espai més proper, del nostre municipi, però sí d'arreu de Catalunya, no podem dir a aquestes alçades o no podem assegurar a aquestes alçades que es faci. Estarem molt pendents i molt amatents a l'evolució de Covid arreu de Catalunya, a les futures restriccions, si és que n'hi ha, per part del govern de la Generalitat o del govern central, per prendre la decisió definitiva. El que sí que podem explicar és que des d'un punt de vista de l'Ajuntament, de les diferents àrees que intervenen en la preparació de la festa major, s'està fent tota la feina perquè, si les condicions es donen, sigui possible fer aquesta festa. Per tant, es prepara una proposta, no és que s'hagi confirmat la festa major, sinó que es prepara la proposta. Sí, la festa major la podrem confirmar, entenc jo, pocs dies abans, perquè ja ho veieu, l'evolució del Covid marca la nostra vida diària dia a dia, i d'un dia a l'altre canvien moltíssimes coses, i per tant jo crec que avui confirmar que aquesta festa major es farà seria absurd, igual que ho seria probablement assegurar que no es podrà fer. Per tant, l'única cosa que podem fer és tenir-ho tot a punt, treballar perquè, si les circumstàncies són les adequades, sigui possible, perquè evidentment una festa major necessita de molta preparació, de molts contactes, de treballar amb moltíssima gent. A més, quan necessites garantir la seguretat en tots els espais on es faci aquesta festa major, encara demana de més esforços, per tant necessites temps per poder-ho fer, tota la feina estarà feta. Una altra cosa és que llavors les circumstàncies ens ho permetin o no ens ho permetin, o creiem que des d'un punt de vista de la seguretat de tothom, que és primordial, és millor fer-la o no fer-la. Per tant, fins als últims dies estarem pendents de l'evolució de tot plegat, però en tot cas la feina estarà feta i per tant tot a punt per si es dona el cas. Una festa major que bé sabem els torderencs que té aquest punt inicial que seria Santa Maria i després sí que arriben els dies finals d'agost. Correcte. Santa Maria està preparat?
Santa Maria també està preparat com a punt d'inici de la festa major i ja marcarà també una mica la tendència de com funcionarà aquesta nova festa major o aquest projecte nou de festa major adaptat pel Covid. Per Santa Maria habitualment es feien concerts relativament grossos a la plaça de l'Església. Aquest any el que es planteja és un acte diferent, tenint en compte que la festa major, una de les coses que no ens permet fer per seguretat i que un cop parlat també amb la comissió de festes, que era qui portava una mica el pes en aquest cas del sopar popular, hem decidit que és un dels actes que desapareixeria per un tema de garantir la manipulació d'aliments, de seguretat sanitària, de distàncies, etc. Hem decidit transformar aquesta festa de la Revetlla de Santa Maria en una mena de sopar popular per colles. Per tant, la plaça de l'Església estaria disposada amb diferents taules. Cada taula seria un grup de colles, per tant, un grup ja, diguem-ne, consolidat, que es faria amb reserva prèvia i, per tant, tota la plaça estaria repartida en diferents taules, cadascú amb la seva colla, que cadascú es portaria el seu menjar i el seu beure per garantir la seguretat en aquest sentit, i amb un o diversos concerts tranquils, calmats, per escoltar i gaudir-ne asseguts amb la colla, que anirien amenitzant una mica la vetllada. Per tant, hi hauria Revetlla de Santa Maria, hi hauria festa, però amb aquest nou format que d'alguna manera també ens serviria per fer una mica el relleu o compensar la falta d'aquest sopar popular que en aquest cas hem cregut que tal com estava pensat i tal com es feia fins ara era difícil de fer-lo garantint la seguretat per tothom. Un acte que es farà a la plaça de l'Església, de fet parlem dels jocs perquè principalment se centraran les activitats a la plaça de l'Església, al Parc Prudenci Bertrana, i hi haurà un canvi, no serà a la pista de l'Amistat, sinó que serà a la plaça Lluís Companys. Per què no a la pista de l'Amistat? Bé, nosaltres hem optat per aquests tres espais, que són espais amplis, que són espais oberts, que més enllà de que garanteixen la seguretat, també donen una sensació de no estar enclaustrats, tot i que la pista de l'Amistat no deixa de ser un espai semiobert. Creiem que la sensació que dona, que la tranquil·litat que transmet un espai absolutament obert no el transmet un espai semitancat, semicobert, amb la qual cosa, i després també de parlar-ne fins i tot amb la gent de la comissió de festes, de parlar-ne també amb la gent que solia participar de l'activitat que hi havia a la pista de l'Amistat, vam creure que era millor fer un canvi. Per tant, els tres espais que bàsicament utilitzarem seran espais oberts, espais amplis, espais que garanteixin també aquest fàcil transitar de la gent sense aglomeracions i, evidentment, en tots els espais hi haurà sempre un control del número de gent que hi ha, perquè no hi hagi cap tipus de col·lapse ni hi hagi més gent de la que hi pugui haver insisteixo, per garantir aquesta seguretat per tothom. Tampoc hi haurà, els balls de tarda, balls de nit, principalment, sinó que seran concerts. Correcte. El canvi d'espai, bàsicament el que es feia a la pista de l'Amistat es traslladarà tot al Prudenci Bertrana. Per tant, diguem-ne que el Prudenci Bertrana acabarà sent una mica l'eix central de tota l'activitat que hi havia tant per joves com per gent no tan joves, i a més s'unificarà i d'alguna manera també es transversalitzarà una mica aquesta festa major, tenint en compte que tots els concerts, ja siguin els de les cobles o de les orquestres que venien a la pista de l'Amistat anys anteriors, com de l'activitat que ja es feia al Prudenci, seran pensats per gaudir asseguts, perquè no hi hagi aglomeracions, perquè la gent no podrà estar ballant i saltant, amb la qual cosa el nou perfil ens permet també més transversalitat a l'hora de pensar aquesta festa major, i també ho entenem com una oportunitat i com una cosa positiva. Hi haurà més actes, n'hem parlat. Per una banda, ja es va anunciar que es faria una carrera del cos, el popular i tradicional cos, més simbòlic. Què significa tot això? Bé, el cos era una de les activitats que ens generava certs problemes per l'aglomeració de gent al voltant del Camí Ral,
i també per de barreja, sobretot de criatures a les sortides, als punts de sortida i als punts d'arribada. Hem volgut o intentem evitar qualsevol activitat que justament porti a això. Però al mateix temps deixar de fer el cos, que és un acte absolutament simbòlic per Tordera, és a dir, que ens representa, i és un dels actes que es fa aquí, no es fa enlloc més. Per tant, ens costava molt deixar-lo de fer i vam decidir buscar una alternativa, fer una pujada simbòlica, tranquil·la. No serà una pujada competitiva, sinó serà una pujada absolutament simbòlica, amb algunes sorpreses que ens trobarem i que tampoc vull desvetllar, perquè el que ens agradaria és que fossin sorpreses o que anirem explicant a mesura que ens acostem, però ja us dic, serà una pujada tranquil·la, caminada, que a més es podrà fer en família, és a dir, no caldrà que la pugin només els nens, sinó que podran anar-hi els nens amb els pares i amb els avis si ho volen, amb els espais i les distàncies que es podran garantir tranquil·lament, però d'alguna manera aconseguirem que el cos no es deixi de fer i continuï sent un acte representatiu, i per això ens hem aferrat a no deixar-lo de fer del tot, i hem buscat aquesta alternativa. I per altra banda, hi haurà pregó? Hi haurà pregó. Encara no us puc desvetllar qui farà el pregó ni com serà el pregó, però en tot cas sí, estem acabant de tancar la proposta, que sembla que a qui se li ha fet l'ha rebut amb bones, l'ha rebut bé, i per tant sembla que la cosa tirarà endavant, però encara estem en aquell punt en què no puc dir més. El que sí que us puc confirmar és que hi haurà pregó. Hi haurà pregó. Hi haurà actes telemàtics? En principi no està previst que hi hagi actes telemàtics. És a dir, la celebració d'actes es regiran sempre a les mesures de seguretat amb distàncies, no? Correcte. Molt bé. Les entitats, ja vam parlar amb vostè la setmana passada, però les entitats també participaran d'aquesta major, però ho faran d'una forma normal? És a dir, heu rebut la mateixa empenta per part de les entitats que altres anys a fer les activitats? Hem rebut molta resposta de les entitats, tant pels que poden fer activitat com pels que decideixen que no en poden fer, amb un gran sentit de la prudència. Depèn de quin tipus d'activitat, és més complicada de fer, i per tant hi ha entitats que si no fan l'activitat com la feien habitualment no té massa sentit que la facin, i ells mateixos ens han dit, escolta'm, amb aquestes condicions és impossible poder dur a terme aquesta activitat, i d'altres entitats, en canvi, amb voluntat de seguir treballant, algunes podran fer l'activitat com la feien de forma normal. Per exemple, una de les activitats que se sol fer per la Festa Major habitualment és una exposició filatèlica, que amb algunes mesures de seguretat i ampliant alguns espais es podrà fer gairebé amb absoluta normalitat, o es podria fer gairebé amb absoluta normalitat, però, per exemple, i em sembla que us ho explicava també en l'entrevista de l'altre dia, la Colla de Diables, que s'ha seguit posant a disposició de l'Ajuntament per poder fer un correfoc, però, evidentment, ens han proposat un correfoc adaptat, un correfoc que ells en diuen estàtic, i que també em sembla que serà una proposta molt original, i que si es pot arribar a fer, perquè la Festa Major s'acaba fent, doncs viurem un espectacle molt diferent. Evidentment, la vida i el ritme d'un correfoc habitual el perdrem, però potser veurem una alternativa que també pot tenir la seva gràcia, i ens ha agradat molt aquesta capacitat de reinventar-se de les entitats. Com sempre, a Tordera això no és nou, però perquè no sigui nou no té menys valor, i les entitats sempre són un valor afegit i expliquen molt com és i per què Tordera és així. I una vegada més, en una situació difícil, ens ho estan demostrant. Per tant, sí, les activitats s'han volcat en la mesura que poden i en les condicions que depenen de cadascú, el que poden fer i el que no poden fer, però segueixen treballant com sempre ho fan per això, per donar moltíssima vida al poble i per donar-nos un cop de mà a tots plegats. I, ostres, jo n'estic encantadíssim perquè ens ho han posat tot molt fàcil en aquest sentit.
Doncs aquests seran alguns dels actes que organitzaran entitats. N'acabarem coneixent més, suposo, amb la presentació del que seria el programa de Festa Major, no? Correcte. Bueno, també hem d'explicar, per exemple, que el nou format de Festa Major, un format més tranquil, per tant amb un escenari, diguem-ne, més relaxat, amb un públic també més relaxat, assegut, permet incorporar activitats que en d'altres anys era complicat, perquè l'escenari bàsicament estava ple de concerts amb molta marxa, i això no permetia després, o no encaixava, fer-hi segons quines activitats. Això ha permès, en aquest cas, incorporar al programa de la Festa Major que les entitats, per exemple, de Teatre Amateur de Tordera puguin aportar també activitat a l'escenari durant la Festa Major, compartit doncs, amb aquests concerts més relaxats. Per tant, tant el Fòrum pel Teatre com la Cultura com Pere Cot segurament seran partíceps de la Festa Major. Estem acabant de tancar-ho. Això et deia, per tant, les entitats s'han sabut adaptar en tot moment, tant en una cosa com en l'altra. És a dir, aquelles que no tenen possibilitat de fer-ho de seguida ens han dit, escolta'm, la nostra activitat és complicada fer-la aquest any, i en canvi, per altra banda, hem pogut incorporar coses que en d'altres ocasions no haguéssim pogut incorporar. Per tant, en aquest sentit, això, les entitats sempre amatents, depenent de la situació, poder portar el seu granet de sorra. Molt bé. Es prepara a fer un repartiment en paper, com és habitual, del programa de Festa Major aquest any? La idea és que sí, estem acabant-ho de tancar, segurament no serà un programa com el dels últims anys, i també una mica l'expectativa d'acabar de perfilar les coses, perquè, com tothom entendrà, aquest any és un any molt especial, però la voluntat és que sí, que hi hagi un programa i el puguem repartir. A més de les actuacions que, com vostè ha comentat... Més enllà, perdó, disculpa, més enllà que hi haurà també la versió digital, que probablement ens podem descarregar via mòbil o que podem trobar a través de les xarxes socials. Però en tot cas, el programa de paper mirarem que hi sigui perquè arribi a tots els públics. De fet, al final la virtual és la que s'està impulsant més en els darrers anys, segurament també. Correcte, però és veritat que també, segons els sectors, hi ha qui li és més senzill anar amb el paper sota el braç i, en canvi, segurament a les noves generacions sí que ens és molt més fàcil anar per la via digital. I, per tant, intentarem, com que la voluntat és arribar a tothom, i fins i tot això destacava abans que la voluntat d'aquesta festa és que sigui molt, molt transversal, doncs que el programa també arribi a mans de tothom. Anirem tancant aquest tema de Festa Major. Abans, però, com vostè comentava, de fet hi haurà activitats per part culturals, sobretot per part de les entitats de teatre, per exemple, i també tindrem caps de cartell d'actuacions com, per exemple, la Su, Diego Cortés, Fel Feixetes o en Peyu, entre d'altres. La Marion Harper, per exemple, també, que és d'aquí Tordera. A més, és filla, diguem-ne, una mica musicalment de Tordera, perquè es va estar formant al Teatre Claver durant un temps, i bé, avui en dia és una música i una cantant excel·lent i que bé, ha passat per aquí també, n'hem d'estar orgullosos, i és important que pugui tornar, que li puguem fer també una mica de reconeixement en aquest sentit al nostre poble i que donem a conèixer aquests valors que surten de Tordera que a vegades molta gent li passen desapercebuts, per tant és una bona oportunitat. Un moment llavors també per aprofitar aquest any per impulsar la cultura catalana de Tordera? És un bon moment, és un bon moment. És un bon moment per impulsar la cultura en general i a més és necessari. I a més, jo penso que tenim una mica tots plegats una mica de memòria de peix i com que a més tenim molts inputs de totes bandes, ens oblidem moltes vegades de seguida de les coses. Però no fa pas tant que hem estat molts dies confinats tots a casa i la cultura ens ha salvat de moltíssimes coses. Ens ha donat moltes sortides, ens ha donat alternatives, ens ha divertit, ens ha entretingut, ens ha ajudat moltíssim, a més d'una forma absolutament altruista i gratuïta la majoria de vegades. Sense esperar res a canvi, simplement amb la voluntat d'ajudar, de no fer-nos desesperar, d'aglutinar, de moltíssimes coses. Jo penso, i ho he dit ja en diverses declaracions que he fet últimament, que és el moment també de pensar que tot això ha passat així
i que també hem de fer un esforç per tornar a la cultura, el que la cultura ens ha donat durant aquests mesos. És importantíssim. Parlo de la cultura en general i parlo de la cultura a nivell de poble també. De fet, parlarem de cultura a continuació. Abans, l'últim punt, l'última pregunta sobre la festa major. Entenc que totes aquestes actuacions, tant musicals com culturals, hi haurà entrades prèvies, no? És a dir, s'haurà d'agafar entrades? Hi haurà control d'accés i, per tant, el que no tenim clar encara, estem acabant de treballar-ho amb l'empresa de seguretat, és si s'haurà de fer una sol·licitud prèvia o es podrà accedir, diguem-ne, lliurement en aquests espais, sempre i quan, doncs, amb el control d'aforament que pertoqui i quan estigui ple, doncs, fins aquí haurem arribat, per entendre'ns. És veritat que l'espai del Prudenci Bertrana dona molt de joc, és ampli i cabrà gent, però hi cabrà gent també, però sobretot haurem de tenir en compte doncs, això, que les mesures de seguretat hi seran, que no volem córrer cap risc i que, per tant, el control hi serà. Si serà amb sol·licitud prèvia al tema de l'accés o es podrà accedir amb control d'aforament però de manera lliure, sense sol·licitud prèvia, això encara no us ho puc dir perquè aquesta setmana, un dia d'aquests al matí, tenim una altra reunió encara amb l'empresa de seguretat per acabar de perfilar cosetes com aquesta. Llavors, hi estem treballant, es decidirà l'opció més segura, que això és el que més ens interessa, i a partir d'aquí, quan ho tinguem clar, ho explicarem bé perquè tothom sàpiga com ha de funcionar i garantir-nos això, la seguretat tots plegats. Al final, mesures de seguretat per poder gaudir del que comentàvem, de la cultura. Una cultura que, com vostè deia, ha treballat molt durant aquests dies, mesos de confinament que hem estat a casa i que ara ho està patint molt també. Sobretot ha sorgit aquest debat a la vida real, també sobretot a xarxes socials, sobre la potser falta d'empatia, deien alguns experts en cultura, que la societat té cap a aquest sector, no? Què s'ha de fer des dels consistoris, des dels governs, per tornar a reimpulsar la cultura? Alguna cosa tan senzilla que, com bé comentava vostè, ens ha ajudat a passar tot aquest confinament. Com s'ha de treballar des de l'Ajuntament per impulsar la cultura? Jo crec que la manera de treballar és donar-li molt de valor, explicar que la cultura en moments molt complicats ha fet les coses molt bé. Si us fixeu, des que hem sortit del confinament, la cultura ha respectat escrupolosament totes les mesures de seguretat que es demanaven, que això no passa a altres llocs. A vegades veiem certes terrasses de bars saturades, veiem platges absolutament plenes i, en canvi, quan la cultura respecta absolutament tot, ha treballat, ha passat uns mesos molt, molt complicats sense poder generar ingressos, suspenent coses que hi havien previstes. Jo crec que ha sapigut comportar-se d'una manera excepcional i, en canvi, doncs, després es veu més perjudicada, no? que altres sectors que segurament no compleixen amb aquesta escrupolositat les demandes de seguretat que són necessàries. Entenem que és complicat prendre decisions i que per tots tot és molt nou i estem vivint una situació que no havíem viscut abans i que, per tant, sobre la marxa estem aprenent a gestionar-la. Això també vull deixar-ho clar, és a dir, ningú sabia com s'havia de gestionar una crisi com aquesta. Això és així, per tant, estem aprenent sobre la marxa i per molt que diguem que els experts, per tothom és nou i per tant és complicat. Però en tot cas jo crec que des de les administracions, des dels consistoris, des dels altres organismes, Generalitat, Estat, s'ha de fer un sobreesforç per donar valor a la cultura i donar-li un suport màxim perquè, ostres, jo entenc que la cultura aquí ho ha fet molt bé, ho està fent molt bé i tenen dret doncs també a sentir escoltades les seves reivindicacions perquè realment s'han comportat d'una manera excepcional i estan treballant molt bé i, a més perquè és absolutament necessari per un país que
que vulgui créixer realment. Completament, és molt interessant aquest tema de la cultura. De fet, des de l'Ajuntament de Tordera ja esteu treballant en obres, diguem-ho així, implicats directament amb la cultura, i és amb la preparació del nou arxiu municipal de Tordera, per una banda, i també la remodelació de l'Hospital de Pobres per altra. Anem pam per pam. En aquestes primeres obres de l'arxiu municipal han de començar ja aquest final de mes, no? Sí, de fet l'empresa ja està, diguem-ne, instal·lada a Tordera. La voluntat és que abans d'acabar el mes comencin aquestes obres, unes obres que han de durar entre 9 i 12 mesos. Inicialment aquesta obra estava pensada per fer-se en 2 etapes, però recentment teníem la primera etapa, la primera part del cost d'aquesta nova infraestructura, d'aquest nou arxiu subvencionat a través de la Diputació de Barcelona. Fa pocs dies hem rebut la notificació també de la Generalitat que ens subvencionava una bona part d'aquesta segona part, d'aquesta segona etapa de l'arxiu, i per tant la voluntat és que l'obra es pugui fer absolutament seguida, que no hi hagi una aturada, i per tant entre 9 i 12 mesos, que creiem que és el que pot durar l'obra, després de treballar conjuntament amb l'arquitecte tècnic, la direcció d'obres i la mateixa empresa que ho ha de fer, que creiem que podríem tenir definitivament un arxiu que fa molt de temps que esperem, que és absolutament necessari, que hi ha moltíssima gent que ens està fent d'arxiu a casa seva i que ens ho ha explicat i que té coses valuosíssimes que estan esperant perquè l'arxiu pugui catalogar, pugui exposar, pugui ensenyar, pugui explicar, i una gran memòria de Tordera ara mateix la tenim repartida i d'una vegada per totes la podem tenir concentrada en un espai que sigui de tots els torderencs. Unes obres que, com comentava, començaran ja, duraran 9-12 mesos. Llavors entenc que s'haurà de compaginar amb la feina de la biblioteca i també de l'Institut Lluís Companys. Com es coordinarà tot plegat? Bé, des de fa uns mesos, ja des que es va adjudicar l'obra i l'empresa que l'ha de fer es va posar en contacte amb nosaltres, vam crear una mena d'espai de coordinació, en aquest cas sobretot amb la Biblioteca de Tordera, l'arquitecte de l'Ajuntament i l'empresa, per veure quin seria l'impacte de l'obra, com podria afectar la biblioteca. Evidentment, l'obra afectarà el dia a dia de la biblioteca perquè l'arxiu va just a sobre de la biblioteca, és impossible fer aquesta obra sense que hi hagi afectació, però sí que hem intentat fer o crear aquest espai de coordinació per minimitzar l'afectació i també per en els moments més delicats de l'obra veure com s'hauria de gestionar el dia a dia de l'espai de la biblioteca. Així mateix també tenim previst fer o engegar també aquest espai amb l'Institut Lluís Companys. Tenim una miqueta més de marge perquè fins al setembre encara no hi entraran i per tant en aquest sentit sí que tenim més marge, però també hi haurà una certa afectació a l'institut i per tant també volem posar-nos d'acord i coordinar-nos amb la direcció de l'institut per veure com ho gestionem tot plegat i també per perjudicar el mínim possible tant al professorat com a l'alumnat de l'Institut Lluís Companys. Que, per cert, sobre l'arxiu municipal, qui el gestionarà? Es gestionarà a nivell municipal, es crearan, per tant, una plaça de direcció i d'alguns arxivers, no sé encara exactament de quant personal estem parlant, estem acabant de treballar amb això, però en breu també ho podrem explicar perquè, evidentment, el que volem, o el que voldríem, és que l'equip del nou arxiu comenci a treballar abans que l'arxiu estigui acabat, perquè cal treballar amb un projecte al voltant de l'arxiu i, evidentment, la persona que s'hagi de fer càrrec d'aquest arxiu no podrà entrar a treballar l'endemà que s'acabin les obres, sinó que cal fer-ho amb força antelació. Per tant, jo entenc que d'aquí mig anyet ja hauríem de tenir l'equip format i en marxa perquè quan l'arxiu estigui acabat puguem arrencar amb força i no haguem de començar tot just a fer aquests passos. Per tant, estem treballant amb això, s'obriran aquestes places,
evidentment doncs, d'accés públic, i tothom qui estigui preparat, reuneixi les condicions, doncs podrà també presentar-s'hi. Per tant, també és una oportunitat de nous llocs de feina que generarà, en aquest cas, l'Ajuntament de Tordera directament. Molt bé. Per altra banda, parlem de l'Hospital de Pobres, que ja han començat la segona part, de fet, del que seria la remodelació. Ara mateix ja està actuant la brigada municipal. Com es preveu aquestes obres? Duraran tant, també? No, la voluntat és que l'Hospital de Pobres el tinguem acabat d'aquí 3 i 4 mesos. Ens queda la fase final. Estàvem pendents d'una part de l'obra que hem hagut de tenir aturada perquè penjava també d'alguna subvenció. Fins que no se'ns ha assegurat la subvenció, doncs no hem pogut fer la inversió, o no podíem fer la inversió. Sobretot ens quedava la climatització de l'edifici, que havíem demanat una subvenció de la Generalitat, també a través de PUOSC, i ha estat concedida també. I ara ens queda, doncs, això, pintar la part de la façana, acabar la climatització, posar el mobiliari, tota la instal·lació, diguem-ne, de connexions tant d'internet, com sabeu doncs, que l'Hospital de Pobres hi ha d'anar la sala de plens. La sala de plens estarà ja preparada doncs, perquè tots els plens puguin ser filmats, es puguin emetre els plens doncs, en directe, tot el tema de micros. Bé, falta aquesta part més interna, però és una feina relativament senzilla i ràpida, i per tant entenem que en 3 o 4 mesos hauríem de tenir-la enllestida, i per tant abans de final d'any o a principis de l'any que ve jo crec que ja podríem celebrar els primers plens a l'antic Hospital de Pobres, i a més doncs, és un espai que culturalment també donarà molt de sí, perquè hi haurà un espai perquè hi puguin treballar les entitats, perquè s'hi puguin reunir, perquè s'hi puguin trobar. Serà un espai també d'interrelació entre les entitats, i també hi haurà un espai doncs, com a sala d'exposicions, pensat per fer sala d'exposicions, un espai preparat també per poder visualitzar documentals o qualsevol tipus d'audiovisual, per poder-hi treballar, diguem-ne, des d'un punt de vista cultural amb molta més comoditat que les instal·lacions que teníem fins ara. L'Emili Vendrell doncs, és un espai que s'utilitza molt però que és molt antic, que està poc preparat, que és poc adaptat, i que per tant a Tordera li feia falta un espai com aquest, i que jo crec que ens donarà molt, molt de rendiment. Un espai doncs, que s'ha donat, com comentava, gràcies a aquesta adjudicació de la Diputació. De fet, em vull quedar amb aquest punt perquè la Diputació de Barcelona també va aprovar ara fa poques setmanes un pla de xoc destinat als ajuntaments, en aquest cas a l'àmbit municipal, on s'atorguen en aquest cas fins a 6 milions d'euros. Heu demanat també la vostra part des de l'Ajuntament? Sí, de fet portem un any en què no deixem de demanar coses per imprevistos, perquè és un any absolutament atípic. Vam començar amb el Glòria, que ja ens va portar mals de caps i imprevistos per totes bandes, i ara el Covid ens ho ha acabat una mica de rematar, i per tant això ha volgut dir que tots els ajuntaments han hagut d'assumir despeses que des de cap punt de vista tenien previstes, despeses que a més han pujat doncs, moltíssim, que no són despeses menors, i que per tant això ha volgut dir que han desmuntat els pressupostos que havíem aprovat fa uns mesos. Nosaltres em sembla que era el mes de febrer que aprovàvem el pressupost municipal, si no recordo malament, un pressupost que a més en el seu moment ho vam explicar, molt treballat, en el que es va poder fins i tot incorporar aportacions dels grups que ho van voler. També és veritat que la majoria no ho van voler fer, però aquells que ho van voler fer sí que es van poder incorporar. Era un pressupost que era força ambiciós, malgrat la situació que vivim, que encara no és de grans alegries econòmiques, diguem-ne, per part de ningú, però que era un pressupost molt ambiciós. I bé, 4 mesos després aquell pressupost és bàsicament paper mullat i cal refer-lo. Vam fer fa unes setmanes una primera modificació de crèdit, no massa gran, i la vam portar a ple per començar a reestructurar el pressupost. Al ple d'aquest mes en portem una de bastant grossa que també ens ajudarà doncs, a acabar de donar-li la volta, no del tot, perquè estic convençut que
que d'aquí a final d'any encara ens tocarà fer-ne alguna més, perquè, com us deia, doncs, la situació ens ha superat en aquest sentit, com ha passat a tot arreu, i per tant ens ha calgut anar a demanar a les altres administracions, a la Diputació de Barcelona sobretot, que té un potencial econòmic doncs, considerable, que ens ajudi en aquest sentit, i ells mateixos doncs, també han fet o ja han disposat d'aquesta quantitat de diners que tu explicaves ara, i que nosaltres, doncs, de tot el que ens ha suposat el Covid, n'hem fet, diguem-ne, Heu passat comptes, no? Hem passat comptes i hem fet aquesta sol·licitud. Avui, a hores d'ara, encara no sabem exactament què rebrem, però la sol·licitud està feta. Molt bé. Sol·licitud de quants diners aproximadament? Ara no t'ho sabria dir, però... Esperem doncs, que s'aprovi per confirmar-ho del tot. Comentaves que es portarà a ple una modificació del pressupost, no sé si es pot avançar ja. Bueno, es pot avançar que hi ha una modificació i que sobretot és per adaptar-nos a aquesta situació, és a dir, l'Ajuntament ha hagut de comprar, per exemple, molt de material sanitari, d'adaptar totes les dependències municipals a la nova situació per garantir la seguretat de treballadors i ciutadans. Hem treballat en projectes de reforç del comerç després d'una situació molt difícil, amb una campanya que fa poc ha sigut, entenc jo, molt visible i de gran èxit, en la qual s'han injectat 8.000 o 9.000 euros directament al comerç d'una manera repartida. S'està treballant amb altres propostes de cara als comerços i a les petites empreses perquè puguin demanar microcrèdits a l'Ajuntament a cost zero, diguem-ne, sense cap tipus d'interès, perquè aquests mesos que els hi han posat les coses molt difícils doncs se'n puguin refer i puguin anar-ho tornant amb absoluta tranquil·litat a mesura que les coses els hi vagin funcionant a l'Ajuntament. Tot això té un cost, són moltíssimes coses que han anat sumant i per tant cal refer totes les partides tal com estaven estructurades. També és veritat que hi ha altres coses que no s'han pogut fer. Hi havia una Fira del Ram prevista, que també tenia un cost, i que per tant, aquest any evidentment no s'ha pogut dur a terme, i això ha alliberat també un espai, un crèdit, que en una situació normal s'hagués gastat. Per tant, el que cal és intentar moure les peces per fer possible el funcionament de l'Ajuntament amb les noves prioritats que han sorgit d'una situació absolutament imprevista. Molt bé. Anem acabant, que també aquí a la ràdio ja saps que se'ns llença el temps. Sí, no acabaríem mai. A sobre no acabaríem mai. Pel tema de microcrèdits, se sap més o menys quan es podran publicar? Sí, jo crec que estarem en disposició de posar-ho en marxa. De fet, la sol·licitud ja es pot començar a fer, si no m'equivoco. Perquè ja s'ha comunicat des del Departament de Promoció Econòmica a tots els comerciants o els comerços i a totes les petites empreses que tenen aquesta possibilitat. Llavors, ara estem en aquell procés en què durant un temps aquells que ho sol·licitin i creguin que els hi pot ser útil faran la sol·licitud i a partir d'aquí s'obrirà un termini de concessió d'aquests microcrèdits, analitzant quina és la situació de cadascú, de la demanda, perquè no tothom ens demanarà el crèdit de la mateixa quantitat, per entendre'ns, i de la disponibilitat que hi hagi de cara de l'Ajuntament. Estem fent aquesta primera part perquè és important saber quines són les sol·licituds totals per saber si podem donar resposta a tothom o si d'allò que se'ns demana, com que no tenim capacitat de donar resposta a tothom, doncs haurem de donar una part del que se'ns demana a cadascú. Llavors, ara és aviat encara per dir-ho. Sé que ja hi han arribat algunes sol·licituds al Departament de Promoció Econòmica, però no ho sé dir ni quantes, ni de quines quantitats són, ni de si podem donar resposta a tot. Jo crec que sí, jo crec que és important que la petita empresa, que el comerç sigui una prioritat, que caldrà donar-hi resposta, que caldrà donar, si pot ser un 100% de la resposta a les sol·licituds es faci, perquè al final això genera feina, això genera
moltíssimes coses que al final acaba revertint amb tots plegats i per tant les prioritats en una situació com aquesta han d'anar per aquesta via. Esperarem doncs la publicació oficial també dels microcrèdits. I ara sí, per anar acabant, últim tema del qual tenim temps de parlar avui, i és sobre l'incivisme, perquè diferents grups municipals sí que doncs, han mostrat la seva preocupació per l'incivisme a Tordera. Hi va haver fa uns mesos, uns anys més aviat, la campanya dels excrements dels animals, i recentment sí que hi ha hagut més problemàtica amb l'abandonament de brossa en les illes de contenidors. La regidora Vergés ens va explicar que es prepara una remodelació de l'ordenança de civisme. Es preveuen actuacions més a curt termini per solucionar-ho? Sí, s'està refent el que és l'ordenança de civisme, amb la voluntat que sigui més efectiva d'una banda, que sigui més àgil i, a més, que sigui més contundent. Aquesta és la voluntat. Però per poder multar, per poder ser realment proactiu, cal que no serveix veure que hi ha brossa en un lloc que no n'hi hauria de ser, o que en lloc de posar la brossa dins dels contenidors la deixo a fora, o que es llencen trastos el dia que no toca. Cal veure qui ho està fent, si no, més enllà de recollir-la, que és el que ja estem fent, malgrat que alguns s'esforcin a anar a fer fotos cada diumenge perquè és el dia que tenim més gent al poble i arriba un moment en què els contenidors es col·lapsen i al cap de poques hores el camió passa i ho recull, però algú també té voluntat de fer evident que hi ha unes hores concretes en què els contenidors estan més bruts del compte, i amb això no estic amagant el problema. És a dir, és veritat que hi ha, sobretot algunes illes concretes, no sol passar en totes les illes, però hi ha algunes illes de contenidors que són un problema. En alguns casos per culpa de veïns de Tordera i en d'altres casos per culpa fins i tot de gent de fora que fa mal ús dels contenidors del municipi. Cal poder actuar sobre els responsables, si no, més enllà de recollir-ho, hi ha poca alternativa. Per tant, estem treballant, o tenim l'experiència de que en les illes de contenidors, on també hi ha una càmera de control d'accés d'entrada i sortida de vehicles, aquí hem tingut una molt bona capacitat de poder respondre i de multar aquells mals usuaris d'aquestes illes de contenidors, amb la qual cosa això s'ha convertit en que aquestes illes deixen de ser un problema perquè s'està actuant. Per tant, això ens ha donat una pista. I a partir d'aquí, treballant amb l'empresa concessionària dels contenidors, hem arribat a un acord perquè en aquelles illes més problemàtiques, en aquelles que cada setmana ens acabem trobant un problema, podem instal·lar-hi també càmeres. Això es comença a fer a partir de la setmana que ve, si no vaig errat, amb la qual cosa, amb la capacitat de veure qui és que fa mal ús dels contenidors i una nova ordenança més àgil i més contundent, jo crec que podrem resoldre en gran part el problema. No absolutament, és impossible tenir controlat totes les illes de contenidors 24 hores i no podem posar un policia 24 hores a totes les illes dels contenidors. Seguirà havent-hi gent que, malgrat la pedagogia, les campanyes i les multes que es puguin fer, seguirà actuant malament. Alguns els detectarem i, per tant, podrem corregir-ho, i amb d'altres ens seguirà passant que no. Insisteixo, el problema existeix, estem posant totes les mesures possibles, a vegades l'agilitat de l'administració per aquestes coses tampoc és la d'una empresa privada, i això ho hem d'explicar, i això ho sabem nosaltres i ho sap qualsevol persona que conegui una mica com funciona l'administració, i per tant, abans de poder posar unes càmeres, abans de canviar una ordenança, cal fer tots uns processos que porten un temps, però s'estan fent, i estem justament ara a la recta final, i per tant a partir d'ara podrem veure si aquestes noves eines ens donen la resposta que n'esperem, però també és important que hi col·laborem tots i sobretot penso jo que no ho fem més gros del que és. És a dir, s'ha de donar resposta, hem de seguir fent molta pedagogia, que aquesta per mi seria el gran objectiu, més enllà de les multes i
i diguem-ne, el que seria ideal, el que hauríem de buscar a mig llarg termini és que això no passés perquè la gent pren consciència de la necessitat de no fer-ho, de la necessitat de reciclar bé, de la necessitat de tenir cura del mobiliari urbà, de la necessitat d'entendre que tenir un Tordera net és una cosa que depèn de tots i que és impossible, per molt que vulguem que l'administració tingui la capacitat de controlar tots i cada un dels ciutadans si n'hi ha que volen fer les coses malament. En quins punts es preveu col·locar aquestes noves càmeres? Ostres, això hauríem de parlar amb la regidoria de Medi Ambient, que és qui ha fet l'estudi de quines són les illes de contenidors. Te'n podria dir alguna de concreta, però no et sé dir a quin mapa d'illes de contenidors és en els que actuem exactament, perquè no hi he estat treballant jo directament, però en tot cas, si parleu amb la regidoria de Medi Ambient us ho explicarà i serà una primera onada de càmeres, ja us dic, en aquelles que efectivament realment es converteixen en un problema setmana rere setmana. Si això funciona, creiem que després cal ampliar-ho, ho farem, però mentrestant pensem que això, seguirem treballant amb campanyes en aquest sentit, que creiem que hem de fer, però també en la part més de multar i d'estar més a sobre d'aquells mals usuaris que afortunadament són poc, però són molt vistosos. Se'ns ha acabat el temps. Fins aquí aquesta entrevista amb el regidor de l'Ajuntament de Tordera, de Junts per Tordera, Josep Llorens.